El Montsant, la muntanya santa, un emblema del territori, un indret tan proper però alhora tan desconegut. L'exposició Gavalt al Barca, el Montsant muntanya de Nacoretes, fa una passejada històrica al voltant del passat eremític de la muntanya sovint desconegut per al gran públic i que ens acostarà als seus camins, ermites i coves més amagats. Un treball d'investigació en sales cerca els secrets més profuns del massís amb col·laboració amb Montserrat Domingo, ermitana de Sant Joan del Codolar, Cornudella de Montsant, l'única ermitana que queda al massís. Jo personalment conec el Montsant des que tenia 12 anys, no? I hem anat buscant camins, recercant, netejant camins, i el tema eremític mai se m'havia plantejat, no? Però no deixa de ser un enigma, no? Perquè el Montsant té la característica que al tot el seu voltant hi ha els pobles, a dalt no hi ha cap poble. Hi ha el desert, que diem, la Serra Major, que és com la columna vertebral a l'eix del Montsant, que té quasi bé 21 quilòmetres des del Barca, des del pic de Serra Major fins al final, a la boca de l'infern, tocant a Cabassers. És un lloc isolat, desèrtic, el desert. La paraula desert és un pal de paller de l'eremita, no? Jo diria que seria això, no? L'atracció que van tindre els eremites, per què van anar al Montsant? La mostra es pot veure fins a mitjans de març al pati de Palau de la Diputació de Tarragona i consta de gairebé un centenar de fotografies, captades pel mateix Sales, plànols i textos explicatius amb un clar caràcter didàctic. Cada fotografia té el seu comentari del plafó. És molt didàctic, es pot seguir perfectament amb una explicació didàctica sobre el que nosaltres hem anat trobant i sobre el que nosaltres volem explicar dels secrets de Montsant. A més de l'exposició, Sales ha realitzat un documental conjuntament amb el muntanyenc Lluís Pons que es podrà veure a l'última jornada del cicle de conferències de muntanya de la Diputació de Tarragona el dijous 27 de febrer. Hem anat fent tots els itineraris, hem estat un any i mig filmant, tenim més de 20 hores de pel·lícula. Al final ens ajuden unes noies productores de Barcelona que són les que produeixen les pel·lícules d'Òscar Cadiach, que si no ens ajuden elles estàvem en un pou que no podíem sortir de tantes hores de pel·lícula i estàvem una mica intoxicats de què realment volíem ja dir, no? Volem dir el que hi ha a l'exposició, però elles han fet com a pal de paller l'ermitana, jo crec que pot agradar. Sales, molt vinculat al cicle de conferències de muntanya, s'ha mostrat satisfet per l'èxit de la 7a edició, que enguany ha estrenat nova ubicació i que any rere any motiva molts dels tarragonins que s'estimen la muntanya a participar-hi de forma activa. Realment sempre hem portat de la mà d'Òscar Cadiach personatges molt, molt frapants, internacionals, mundialment famosos, no? I això ha donat ganxo, no? O sigui, tenim clients, jo crec que podem donar-se per satisfets. A causa del gran èxit de les conferències, Sales avança que s'està treballant per realitzar un cicle de pel·lícules de muntanya a Tarragona de cara a aquesta tardor.